sortís a fora per deixar entrar els pares i familiars dels altres grups que venen després, i si després us voleu quedar a veure Mamma Mia, hi ha lloc, us deixo entrar, no hi ha problema, val? Només això. Res, apagueu els telèfons mòbils, disfruteu molt, i ja dit això. Primer surten uns, presenten, i després ja venen els de l'habitació 13. Cuidado els més petits, que m'han dit que fa una mica de por. Així. Vaig a preparar-me unes torrades amb melmelada, un suc de taronja natural, un te vermell i un kiwi. I d'altres que esmorzen així. A veure què hi ha avui per esmorzar. Ostres, no hi ha res, ja ho tinc. David, em deixes 2 euros per un croissant i un tallat? No, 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 no! David, a veure si t'arregles els peus.
perdre un bitllet de 500 euros al terra, tu. Amb tanta mala sort que quan me vaig ajupir em va donar un pinçament a l'esquena. Ah! I vaig posar el peu en un forat. Oh! I me'l vaig regirar. Ah! I es va posar a ploure. I el vent se me'n va endur el paraigua. I va anar a caure sobre d'una merda de gos. Calenteta i fresqueta, Això sí que és tenir mala sort, nano. Tinguis bona sort o mala sort, apagueu els telèfons mòbils. Poseu en play les càmeres de gravar. Perquè aquí comença l'habitació número 13! Hola, estimat públic, com esteu? Més d'un es preguntarà, què hi fa aquest avi aquí dalt de l'escenari? Doncs molt fàcil. Us vinc a explicar la verdadera història d'un hotel, Celleralàndia! Tot va començar fa 70 anys. Dos marrecs del poble estaven jugant a pilota i de cop i volta...
casa que es pensen què? Nenes, a fer les maletes, que marxem ara mateix! Iupi! Bon dia, nens i nenes. Bon dia, senyoreta. Sabeu quin dia és avui? El dia que farem matemàtiques sense sortir al pati? No. El dia que no farem res i m'ajudareu? No, nens, només penseu en jugar, El dia que anireu a fer una guerra d'aigua a la pista? Sí, sí. Guerra d'aigua. Guerra d'aigua. Prou. Avui és el dia que hem de fer la reserva a l'hotel per fer l'excursió de Filacut. Voldria fer una reserva per demà mateix. Pau, ja hi som una altra vegada amb les exigències dels clients. Molt bé. Quants alumnes sereu? Serem 4 alumnes i ja 5 en total. Quina escola més petita, no? Com diu? No res. Demà els estarem esperant amb candeletes a vostè i a tots els seus alumnes. Fins demà, senyoreta. Quina feinada m'espera! Botones! A treballar! Aquest cap de setmana serà molt interessant. L'hotel s'omplirà amb 3 noietes molt presumidetes i amb una mestra molt estirada. Això m'agrada. Botones! On s'han ficat aquests ara? Ho han de deixar tot preparat per l'arribada dels clients? Botones! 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 Cada nit en un orinal.
habitació és la número 14. La millor habitació de l'hotel i a més està al costat de la número 13. No calia espantar-los així, a veure si al final marxaran. Només ho vaig per jugar una estoneta, no hi tornaré. Més a part, ja comporta't, que venen els altres clients.
marxa que té gana. No servir de mosquit, veus humanes. Les nenes, no, els treballadors de l'hotel. No es poden descobrir. És molt fosc això, no veig res. Has portat la llanterna? No, continuem caminant. Mira quines estàtues aquí davant. No les havia vist mai. Seguim mirant. És la nostra. Marxem. Tens raó, nano, marxem. Ei, una estàtua veient aquí fa un moment. Això no m'agrada a mi. Ara sí que m'estic cagant de por. Jo també m'estic cagant de por. D'aquesta pudor, merda. Cagat de por. No t'hauràs cagat a sobre. Només has sigut un pet en cua. Què ha sigut això? No haurà sigut un altre pet dels teus, oi?
pitjor. 10 minuts de descans, fem el canvi de gent i continuem amb Mamma Mia, final de festa i petardos i que sigui el que Déu vulgui. Us espero tots aquí 10 minuts, un quart d'hora. Mom.